Molt bé, doncs, molt bona tarda a tothom i benvinguts a aquest nou diàleg de Pedralbes, tarda de Sant Josep, arribant a primavera. Saludem també el director general d'Afers Religiosos, que també ens acompanya aquesta tarda. I d'entrada presentaré les dues dones excepcionals que ens acompanyen. Avui em sento extraordinàriament ben acompanyat. De fet, una gran part de les persones que hi ha aquí les coneix, les llegeix, les segueix, fins i tot per les xarxes socials, molts d'aquí, però jo crec que mínimament vull presentar aquestes dues personalitats que ens acompanyen i també situar el tema, per què vam triar aquest tema i per què vam triar aquestes dues persones per poder ajudar-nos a tractar-lo a fons, creant un espai d'atenció, de dedicació, de reflexió, en aquest Reial Monestir que ens permet mensualment reflexionar sobre temes de fons. A la meva dreta tinc Sor Lucía Caram, nascuda a Argentina, Tucumán en particular. Una dona va venir fa ja molts anys a Catalunya i té el seu centre d'operacions a Manresa. Ella és dominica contemplativa. És una d'aquestes persones que jo admiro perquè té la gran capacitat d'alternar la vita contemplativa, molt propi de l'ordre o de la congregació a la que forma part, i la vita activa. I ens mostra de com la vita activa, nodrida d'aquesta contemplació, dona molts fruits, dona fruits esplendorosos arreu. Ella està molt vinculada a projectes socials, a diverses fundacions, especialment a Manresa, portant equips de voluntaris que tenen cura de grups molt vulnerables i de persones en situació de risc social, de fragilitat, i per tant és una persona consagrada a Déu i consagrada als altres. I jo crec que les dues coses no es poden separar, i segurament ho veurem en el seu discurs, en la seva presentació. D'altra banda, és una dona molt compromesa també amb els mitjans de comunicació de masses. No té por a fer-se visible, no té por a dir el que pensa i interactua en plena normalitat amb això que en diem les noves tecnologies de la informació i de la comunicació, cosa que no és sempre freqüent en persones del món eclesiàstic, menys encara en persones que pertanyen a això que en diem l'opció de vida consagrada. També ens ha escrit força llibres, n'acaba de publicar un fa molt poc. Jo vaig llegir molt atentament Mi claustro es el mundo, em va interessar molt, i els recomano, en tenim alguns d'ells aquí tot just en sortir d'aquesta sala. Li agraeixo molt perquè verdaderament Lucía Caram avui ha estat a València, durant les setmanes mou moltíssim per diferents llocs del conjunt del país i fa un esforç important per ser aquí, li agraeixo, i a més va acceptar molt agradablement i molt ràpidament a la invitació. I a la meva esquerra tinc la germana Victòria Molins, Vicky pels amics més propers, que ella pertany a la companyia Santa Teresa de Jesús, ja té una edat avançada, d'aquelles que podríem dir que forma part de la maduresa de la vida, i és una dona extraordinàriament implicada amb els grups més vulnerables i més fràgils d'un dels barris més estimats de Barcelona, que és el barri del Raval. Ens ha deixat i ens ha donat moltes produccions bibliogràfiques, s'ha dedicat molt a escriure i té una col·lecció de textos importants, de fet va dirigir ella mateixa una editorial. I a més vull subratllar que darrerament ha rebut el doctorat honoris causa de la Universitat Ramon Llull, de la que jo formo part del claustre, i que ens honora a tots tenir una doctora honoris causa per a aquesta universitat, amb un acte molt solemne que va tenir fa molt poc, a la universitat a la qual pertanyo. Jo també li agraeixo l'esforç, l'amabilitat d'acceptar i sobretot amb aquesta claredat també que s'expressa, molt semblant a Lucía Caram en aquest punt. Hi ha un fons molt comú amb dues que podríem vincular amb la paraula servei. Servei a les persones i servei als grups més vulnerables, més fràgils de la nostra societat. Per moltes persones que aquí i fora d'aquí són exemple de compromís i exemple d'entrega. Ara situo el tema, molt breument, perquè hem vingut a escoltar elles, però molt breument. A veure, es tracta de parlar de la mirada femenina davant de la qüestió de Déu, davant de la qüestió del sagrat.
Sabem que és una mirada històricament molt negligida, fins i tot ignorada. Els castellans en dirien ninguneada. Aquestes mirades que no ha estat present en els òrgans oficials, a les universitats, en les editorials, en les produccions de saber, amb excepcions extraordinàries. Excepcions en el camp de l'espiritualitat i de la mística. Enguany celebrem els 500 anys del naixement de Santa Teresa de Jesús, 1515. Se celebraran molts actes a la ciutat d'Àvila i, òbviament, també altres extraordinàries excepcions. Especialment en el camp del pensament, que és el camp que jo mínimament conec. Ens trobem amb excepcions notabilíssimes i excel·lents en el segle XX. Dones que han expressat la seva manera de concebre el diví, lo espiritual, i que ho han fet de maneres molt diferents. Per això tal vegada no podem parlar de mirada, sinó de mirades femenines, com hem de parlar de mirades masculines. Estic pensant en figures tan distintes com Simone Weil, com Maria Zambrano, com Hannah Arendt, com Edith Stein, figures com Simone de Beauvoir, acostaments molt diferents, de vegades fins i tot molt oposats respecte a la qüestió de Déu. Llavors, del que es tracta sobretot és de veure com es veu des d'aquesta mirada la qüestió de Déu i la qüestió d'allò que en diríem la dimensió espiritual. Sobretot donar veu a aquesta mirada. Concloc, les mirades no són neutres. Les mirades mai són neutres. Les mirades configuren un món. I, per tant, en la mesura que escoltem la mirada de l'altre, això ens permet també ampliar la nostra mirada, la nostra ment, i ampliar també la nostra visió de la realitat. D'aquí la importància que té prestar atenció a aquesta mirada i veure com veu la qüestió de Déu i la qüestió del sagrat. Una mínima referència. Jo era a Roma fa un mes i mig i precisament en la sessió plenària del Pontifici Consell de la Cultura aquest any estava dedicat a les cultures femenines. Durant 3 dies a la Santa Seu només ens van parlar dones. Dones de diferents mons, artistes, científiques, rectores d'universitat, religioses, monges, atletes, una atleta fins i tot, campiona de salt de longitud d'Itàlia, de les seves mirades respecte a diferents mons, l'esport, l'empresa, l'ONG, la universitat, l'església, mirades no exentes de crítica i fins i tot d'unes observacions molt crítiques respecte a les institucions a les que pertanyen. És un símptoma de que està canviant alguna cosa. I això que està canviant, si més no a mi, em comença a agradar. Jo crec que avui tenim aquí 2 mirades que ens faran gaudir. Dono primer la paraula a Lucía Caram i t'agraeixo que hagis vingut. Lucía, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me avui a compartir una mica els batecs del meu cor com a dona, i des d'aquí la meva experiència del Déu de la vida i la meva visió de Déu. Evidentment, jo no puc parlar de Déu més que en femení, perquè parlo des de l'experiència que jo tinc com a dona. Jo sempre explico que quan vaig començar a endinsar-me en el camí del seguiment de Jesús, amb els 18 anys, amb el foc al cor, vaig apostar per una vida de seguiment d'un home que m'apassionava. I què és el que m'apassionava? Era un home ple, l'amic dels pobres, el cantor de les benaurances, del que m'havien dit moltes coses, però res del que m'havien dit és el que feia que cremés en mi i que d'alguna manera em pogués sentir enamorada de quelcom que no sabia què era. I en aquest sentit, amb molta intuïció, puc dir ben bé que enamorada em vaig posar en camí, també amb una gran dosis de molta inconsciència. El meu gran primer descobriment va ser que aquest Déu que m'havien transmès, que m'havien explicat, no saciava el meu cor. Per mi Déu era una altra cosa, i no era un concepte, hi havia una intuïció
I és el que em mobilitzava i és el que em feia sentir-me d'alguna manera enamorada. Són termes en els que avui no es parla, quan es parla de l'experiència espiritual, però és que no puc viure-la d'una altra manera. Vaig començar una búsqueda i recordo que en tot el que em deien i em volien donar, jo deia, això no és Déu, això no és Déu. I no entenia que, per exemple, quan vaig entrar al convent, per seguir a Jesús em fessin pregar tant, això és el que pitjor portava. M'agradava el silenci, però que no em donguessin els 4 tomos de la litúrgia, l'horari, les normes, la regla de Sant Agustín, que és el que professaven les constitucions, tot això no és Déu. I vaig passar una crisi molt forta. Entonces, recordo que em van dir que la teologia era la fe de los que piensan. I em vaig apuntar per estudiar teologia. I vaig fer teologia. I ahir vaig tenir la meva crisi més gran. Treballava al costat dels més pobres, estava en una comunitat missionera itinerante, tot el que m'havien dit no era Déu, i perquè l'Església no creia per mi, els meus pares que m'havien donat la fe no creien per mi, però era una altra cosa. Com a dona em vaig posar en camí i vaig descobrir al costat precisament dels més pobres amb els que estava treballant a les Villas del Gran Buenos Aires i al costat d'aquesta teologia que em volien ensenyar, que Déu era el més i millor, que era el diferent, que no era ni home ni dona, que era diferent, que no tenia cap religió, que Déu no era una religió i que nosaltres l'havíem volgut engabiar. I com puc explicar que Déu no és una religió quan estem parlant de Déu? Evidentment, això, cada un percep a Déu com se li ha manifestat en la vida. Jo el vaig descobrir fonamentalment i d'aquesta manera, com a dona, intento, per mi va ser molt fort en les Villas del Gran Buenos Aires, al costat dels últims, quan Joan Pau II treu una encíclica que parlava del Déu misericordiós i parlava del rajamín, d'això del Déu com a la misericòrdia, que era les entranyes de la mare que s'estremien davant de el que era l'amor gratuït. I ahir vaig tenir la meva gran crisi. Vaig deixar la vida activa, estava en una congregació, estava estudiant teologia, amb aquesta buidor, per aquesta experiència de que Déu era això, era rajamín, era entranya materna, i vaig marxar. I vaig estar 5 anys a València en una vida d'absoluta clausura. Sí, no sortia per res. 5 anys de nit fosca, amb una intuïció de que aquest Jesús que m'havia seduït i que m'havia enamorat no em defraudaria. Quan van acabar aquests anys de molta solitud, de l'experiència de l'abandó, però de la certesa de que l'amor em faria descobrir això que havia descobert al costat dels més pobres, vaig decidir anar a Manresa. I allà va travessar els murs d'1,5 metres del convent el clam dels més empobrits. I ahir em vaig adonar que Déu, això que havia descobert que era el més i millor, el que no té nom, perquè té tots els noms, per mi Déu, com a dona, era la vida. I precisament vaig descobrir que Déu era la vida en situacions de mort. I vaig descobrir que Déu és el que dona la vida i que jo també estava cridada a donar la vida. I vaig descobrir que Déu era la justícia en una situació d'absoluta injustícia. I al costat de situacions de mort, lluitant per la justícia, amb l'experiència de que les meves entranyes s'estremien davant del sofriment, davant la vida vulnerable dels altres, vaig experimentar això que acaba de dir el francès, que va dir que les mirades, la mirada no és neutra. Al costat dels més pobres no és possible la neutralitat. La balança necessàriament s'inclina. I sents, com a dona, que estàs feta, cridada, la teva psicologia, tot el ser, per donar vida, i que aquesta és l'essència de Déu, donar vida i rebre la vida dels altres. Vaig descobrir, per exemple, l'experiència de Noemí i de Ruth, que és un gènere literari, tot el que sigui, unes dones que en una circumstància concreta descobreixin el que era la presència de Déu llegint els signes dels temps. Aquí, en les grietes, en les ferides de la humanitat,
descobreixo el Déu de la vida com a dona i descobreixo que potser durant molt temps hem tingut molta religió, molt Déu, per dir el que no era i per amagar aquesta experiència que és comú a tots els homes, que és comú a tots els humans, i que ens va transformant de tal forma que et dona una llibertat. Com és possible que jo, si sóc monja de clausura, contemplativa, estic fent el que estic fent? Sembla a vegades que hi ha compromisos que ni Déu pot canviar. I vaig descobrir que a vegades estem tan encogits que no recollits que la nostra vida no entra ni Déu. I la nostra vida ha de ser com un calç obert per donar i rebre. I Déu és això, donar i rebre. I és l'entranya de la mare que dona vida i és la tendresa i la bondat que ens fa ser absolutament lliures davant d'unes estructures, davant d'unes normes, davant de coses que possiblement, no sé si m'he tornat molt cara dura, em sento més en comunió que mai amb l'Església, però cada cop em fan menys mal els que no entenen determinades formes d'entendre la vida. Entonces, per tant, per mi, el Déu de Jesús és el Déu de la vida, que és la vida dels homes, que em fa lluitar perquè tothom pugui tenir accés a una vida digna i a una vida feliç. Per tant, la meva percepció de Déu, no puc parlar de Déu d'una altra forma que no sigui com a dona, i per mi, quan dic que Déu no és, que és el més i millor, que és el diferent, dic que Déu no és ni home ni dona. És més, és diferent. Què és? Pues lo más probable es que quién sabe. S'ha de viure i s'ha de gaudir. I després de molt temps i de moltes nits fosques i de molta soledat i de molta gent i molts rostres que han anat poblant el cor d'un, t'adones que realment estàs més enamorada del començament i que no podíem viure una experiència espiritual si no és d'aquesta passió i aquest compromís per aquest Déu de la vida que es verifica només en l'experiència de l'amor a fons a les persones que són els germans que aquest Déu de la vida ens ha donat per compartir la vida. Molt bé, gràcies, Sor Lucía. Donem la paraula a Victòria Molins, davant germana Victòria. Bé, començo per dir que jo no soc feminista, soc personalista. Tant se me'n dona, és la persona la que m'interessa. I que, a més, m'agrada que s'hagi preguntat des de la vessant femenina, perquè jo sé que la persona humana, en la persona, hi ha trets masculins i trets femenins. Hi ha en els homes trets femenins i en nosaltres hi ha trets masculins. I són els que fan riquíssims a les dones i a les... Ara, jo estic contentíssima de ser dona. I estic contenta des de fa molts anys, tots els que tinc. Però hi ha una cosa que m'impressiona i és del que parlaré en aquest moment. Jo sé, jo no soc ni teòloga ni soc una persona enamorada de la vida, això sí, i que he viscut molts anys i aleshores viure molts anys és meravellós perquè jo estic en l'edat més maca de la vida, és curiós, Penseu que l'edat més maca de la vida és la joventut, no, l'edat més maca de la vida és la tercera edat. Suposo que la quarta, quan ja no m'assabenti de res, no ho sé, això ja veurem. Però en la tercera edat és maquíssima. És una edat en la que moltes coses per les que he lluitat durant tota la vida s'han asserenat, el geni terrible que tenia també fins i tot s'ha moderat. Soc feliç, però al màxim, perquè relativitzo moltíssim les coses, i això suposo que es dona en els homes i en les dones. Però hi ha alguna cosa que a mi, com dona, m'ha fet molt feliç. La meva crida va ser en uns anys 50 i, per tant, la meva visió va començar molt diferent de la teva. Jo estava en un nacionalcatolicisme, jo vaig néixer en el 36, a mi va començar la guerra, i aleshores, doncs, clar, jo vaig rebre un tipus de religió, gràcies a Déu, a casa meva meravellosa, pels meus pares, però des del primer moment jo vaig conèixer a Déu, entre cometes, a través de la història de salvació. El meu pare era un lector empedernit, era un advocat que estimava moltíssim la cultura i nosaltres teníem una biblioteca molt bona. Però des de petits, això només entendran els que siguin molt grans, ens comprava una col·lecció de llibres que eren clàssics, però per nens, Araluce es deia aquella col·lecció,
I me'n recordo molt bé perquè jo vaig començar a llegir la Ilíada i l'Odissea de molt petita, però adaptada a nens. Això ho agrairé molt, perquè també els primers records que tinc de Déu és engravats de la Bíblia, una Bíblia molt maca que teníem a casa, que era per nens. Dit això, jo em vaig enamorar de Jesús, perquè Déu ningú l'ha vist i no coneixem més que el Déu del qual Jesús ens ha parlat, com tu molt bé has dit, i el vaig conèixer des d'una manera molt... Bueno, potser que hi ha molta gent que no ho entendrà, però jo vaig conèixer en clave esponsalícia. Per què? Perquè des del primer moment la consagració a Déu, per mi, en un moment determinat de la història de la vida religiosa, jo no soc monja, soc religiosa, el que passa és que la vida religiosa, a partir sobretot del XIX, s'havia convertit en una vida també monàstica en molts sentits. Però quan jo vaig entrar monja, que aleshores l'Acció Catòlica, a la qual jo havia començat a pertànyer, doncs hi havia una dita terrible, en castellà, que és com es parlava en aquell moment, deien que les mujeres se dividían en guapas, guapísimas y gildas, y en feas, feíssimes i d'Acció Catòlica. Aleshores, qualsevol es quedava en l'Acció Catòlica. I, per tant, la manera de seguir Déu molt a prop en aquell moment era la vida religiosa. Curiosament, la vida religiosa d'aquell moment es deia la vida de perfecció, cosa que et portaves un susto terrible quan arribaves al noviciat, perquè les teves... L'únic de veritat perfecte era l'espòs, però les cunyades... I després, per una altra banda, que vida de perfecció, jo no em trobava perfecta i a sobre tot el que em demanaven anava molt lluny de ser perfecte jo, i per tant allò va canviar completament per mi quan em vaig adonar que jo el que volia era precisament aquest amor esponsalici. Bé, tot amor, i sobretot l'amor esponsalici, comença per un enamorament, i per això tu has parlat d'enamorament. Aquest enamorament és el començament d'un amor sempre, és el començament de qualsevol amor, masculí, femení, d'amistat, tot. Comença amb un atractiu molt gran, perquè si no, no començaria, i això et fa ser molt feliç. No, et fa disfrutar molt, no fer feliç, sinó disfrutar molt, que és diferent, gaudir molt. Jo aleshores em pensava, quan estava al noviciat, que estava al tercer cel, tant que em vaig anar a confessar un dia i li vaig dir al confessor, padre, a estas alturas, y sacó la cabeza y dijo, ¿a qué alturas, hija? Vaig convèncer que jo pensava que estava a les altures, però d'altures res. Bé, però clar, un amor esponsalici passa per diferents etapes, no sé en els homes, en les dones, que és com jo ho he viscut, ha passat primer per aquest moment joiós, de veritat, el noviciat, i després, quan ja comença la vida més difícil, a la Universitat de Barcelona, perquè en el noviciat no es veu res, clar, i aleshores tot és bastant clar, no? Després arribes a la universitat, les coses ja són diferents, després arribes ja a una aula i dones filosofia i literatura, en cou i en preu, i la vida comença a trontollar una mica per dins i es passa la crisi normal, que ha de passar per passar de l'enamorament a l'amor. A l'amor aquell de la maduresa, en el qual s'ha de passar també, com tot, suposo, que en tota crisi esponsalícia de matrimoni es passa per una crisi. I després ja s'arriba a aquest moment que jo dic que és el millor que he viscut, sobretot quan parlo de la relació femenina amb Déu, que és el de la bellesa. I sempre el comparo, i alguns m'ho hauran sentit dir, amb un matrimoni vell, aquells que arriben als 50 anys i que s'estimen tant, que no s'ho diuen tot el dia perquè seria bastant ridícul, però que no poden passar l'un sense l'altre. I ni jo puc passar sense Déu, ni Déu, Jesús, pot passar sense mi, perquè jo sóc les seves mans, sóc els seus abraços, sóc els petons que dona la gent del carrer, etc. I és en aquest moment que sóc molt feliç. També sé, no és que sàpiga molt com tu, però bueno, que hi ha allò que parlen que en el cervell hi ha 2 hemisferis i l'un és més masculí i per tant, això dieu vosaltres, que és l'hemisferi del pensament, de la independència, d'una actitud més concreta,
Nosaltres la tenim més afectiva, més femenina, més sentiment, més representativa, més i tot orientada a un procés. Doncs jo penso que tinc de les dues coses. Un predomini, sí, del sentiment, però sóc molt pensadora també, i tota la vida ho he estat, i m'he formulat molt les coses. Per això, qual seria per mi l'aspecte més femení de la meva relació amb Déu? Me l'ha donat Teresa de Jesús. Però primer també me l'han donada... A mi m'agrada molt, a l'Evangeli, les trobades de Jesús amb persones. Sempre m'ha agradat, des de molt petita. Potser això també m'ho ha contaminat Santa Teresa de Jesús, que la primera relació que va tenir és la de la samaritana. Tenia ella un quadre allà a casa seva, el contemplava, i diu que des de petita, era un tapís, i des de petita ella li repetia aquelles paraules, dami aquam. Però jo he vist que la diferència de la relació dels personatges femenins de l'Evangeli i els personatges masculins m'han agradat pensar-ho. No ho diré des d'un punt de vista psicològic, perquè no sé, ni tampoc teològic, però no penseu que Jesús amb la samaritana, amb l'adúltera, amb l'hemorroïssa, amb Magdalena, amb totes elles té unes trobades que van més, per exemple, a la set, aquesta set que tenim tots d'amor, però que els homes no ho diuen molt, però nosaltres de seguida ho diem. I aleshores la primera cosa que li diu la samaritana, de veure, o aquella hemorroïssa que l'únic que vol és tocar, perquè a nosaltres ens agrada molt. Aquesta, tenim a pell o sigui, a flor de pell, nosaltres els sentiments, i allà l'hemorroïssa toca, i allà Maria, allà embobada mirant a Jesús, i l'altra treballant, i fins i tot, com som una mica nosaltres també, mira aquesta, tan tranquil·la jo, coses de dones, però que a Jesús li feien molta gràcia i que li agradaven molt. Bé, tot això ho diferencia una mica de les relacions que té amb Pere, que sempre es barallen, amb Nicodem, que va de nit perquè ningú el vegi, amb Zaqueu, que l'única cosa que és qüestió de diners ja ha de tornar, Tomàs, que no li creu, no sé. Jo vaig mirar una mica la relació que tenien i m'ha agradat molt la relació, encara que m'agrada també la relació de Pere i de Joan, però m'agrada molt la relació de les dones. I anem al punt fonamental de la meva relació femenina amb Déu. La meva relació femenina amb Déu me l'ha donat sobretot la relació de la feminitat de Teresa de Jesús. Teresa de Jesús per mi és una companya de camí, jo me trobo com predestinada a estimar a Teresa de Jesús perquè jo vaig néixer el mateix dia que ella, molts anys després, però... Quasi 500. El 28 de març, també com ella, també som 9 germans i som la 5a dels 9 germans. Em trobo coses que per tant, el temperament bastant semblant. Aleshores, jo vaig entrar en el món de l'experiència de Déu, en això que tu has viscut una època diferent, però en això em trobo una mica... Jo vaig viure una època més que de normes, de pors. La por terrible al pecat i la por de la... Era una cosa molt curiosa, la matemàtica del pecat. No sé per què tots els confessors es preguntaven ¿cuántas vegades? Era la pregunta clau. Padre, me he enfadado, ¿cuántas veces? Yo me había de inventar, porque claro, he robado la despensa de mi casa, ¿cuántas veces? Però per què era tan important les quantes vegades? La mente matemàtica del pecat que sempre ho han fet, o sigui, els homes han legislat tot i per tant són els que diuen el que és pecat i no, i també la comptabilitat del pecat. Aleshores, jo vaig estar durant molts anys lluitant perquè, clar, el confessor, tots aquells que ens formaven, aquells sermons del pare Armengol, que ens parlava, segur que ja ho han sentit, doncs, que ens parlava del pecat terrible i tal, doncs jo durant tot aquell temps de comptabilitat del pecat, jo no podia treure'm les faltes, perquè si jo m'enfadava, l'important no és quantes vegades, sinó per què m'havia enfadat, i no anava a l'arrel.
I com que vaig tenir molts entrebancs, moltíssims entrebancs, va arribar un moment que Déu em va visitar per Jesús. I amb Jesús, amb una experiència fortíssima per Teresa de Jesús. I explico l'experiència perquè és la que ens fa ser més, la relació més femenina amb Déu. Teresa de Jesús va tenir un moment determinat, que explica en el capítol 9 de la seva biografia, que ella tenia una lluita molt gran afectiva, cosa que és normal tenir-la en la vida religiosa, en la vida laica i en la vida matrimonial, perquè l'afecte és el centre de la persona. En aquell moment, quan jo tenia prop de 40 anys, un moment difícil de la vida, molt maco però difícil de la vida, vaig sentir al padre, un carmelita, padre Tomàs Álvarez, un especialista fonamental en Teresa de Jesús, le vaig sentir explicar aquell moment fort de Teresa de Jesús en el qual ella lluitava i definia d'una manera meravellosa, com potser, no sé si saben definir així els homes, però la manera tan entranyable de definir com estava patint és aquesta. Por una parte me llamaba Dios, por otra yo seguía el mundo. Dábanme contento las cosas de Dios, teníanme atadas las del mundo. Sé decir que es una de las vidas penosas que se pueden vivir, porque ni yo contentaba a Dios, ni tenía contento en las cosas del mundo. El moment més fort femení que jo he passat en la meva relació amb Déu. Vaig sentir aquella confessió de Santa Teresa i vaig dir, això és el que em passa a mi. I des d'aquell moment la meva vida va canviar de l'Antic Testament, un Déu de por, al Nou Testament, un Jesús que se centra, que ja m'importava molt poca cosa, i vaig començar a tenir una forta experiència del Jesús viu. Bé, això ho explico perquè jo penso que l'afectivitat nostra femenina doncs, és una afectivitat que ens fa experimentar Déu potser d'una manera diferent amb aquest sentiment que tenim tan fort i que jo podria resumir en això. M'he dedicat a mirar, a mi Sant Joan de la Creu només m'agrada amb les poesies. La poesia de Sant Joan de la Creu m'encanta, però quan comença a explicar és com si volem explicar perquè m'agrada la rosa o perquè volem explicar, no? Déjala així, així és la rosa. Doncs quan comença a explicar amb aquesta teologia terrible de Sant Joan de la Creu ho deixo. Deixa'm a mi explicar mi amado, les muntanyes, etc. Prefereixo dir-ho així. Però jo a Santa Teresa no li puc llegir la poesia perquè només hi ha una que m'agrada. Les altres són glosses que feia amb un estil que fem també les monges moltes vegades, que per una festa doncs, agafem un cant i lo glosamos a lo divino. Pues sus glosas a lo divino, menos alguna, que és molt maca, la de Buscar-me a Senní, que és la millor poesia d'ella, i aleshores he comparat, breument compararé. Hi ha un verset del Cantar de Cantares que a Santa Teresa li va encantar. Però clar, tenim la Inquisició. Fray Lluís de León anava precisament per comentar el Cantar de Cantares. Ella ho tenia amagat, però li agradava molt. I sobretot li agradaven els passatges més perillosos. Béseme con beso de su boca, mejor es su... Bueno, introdújome el rey en la bodega del vino y ordenó-me la caridad. Aquest verset tan meravellós, que com diu ella, claro, todos se van a donde están sus pensamientos y por eso se escandalizan. Claro, se escandalizan, por eso yo lo veo desde la bodega del vino interior. I ara mireu la mateixa idea en Santa Teresa i en Sant Joan de la Creu. La poesía de San Juan de la Creu. En la interior bodega de mi amado bebí y cuando salía por toda aquesta vega ya cosa no sabía y el ganado perdí que antes seguía. Per què té que dir alguna cosa més?
Però després comença. Esta bodega acá que dice el alma es el último y más estrecho grado de amor en que el alma puede situarse en esta vida, que por eso la llama interior bodega, es a saber, la más interior de donde se sigue, que hay otras no tan interiores, que son los grados de amor por donde se sube hasta el último. Y podemos decir que estos grados o bodegas de amor son 7, los cuales se vienen a tener todos cuando se tienen los 7 dones del Espíritu Santo en perfección, en la manera que es capaz de recibirlos el alma. Bueno, esto es su explicación. Y ahora, Teresa de Jesús. Metió el rey en la bodega del vino y ordenó en mí la caridad. A mí me acaeció en harta mocedad y decir algunas veces, oh Señor, que no querría yo tanto, mas dame su majestad la fuerza de manera y la paciencia que aún ahora me espanto cómo lo podría sufrir y no trocaría aquellos trabajos por todos los tesoros del mundo. Dice que la metió en la bodega del vino y ordenó la caridad. Entiendo yo aquí que es grande la merced, esta merced, o palabras que nunca se habían de olvidar a quien nuestro Señor regala. Oh soberana merced, y que sin poderse merecer, si el Señor te da. Jo estic segura que molts pocs dels homes expliquen la seva experiència personal, com n'hem explicat tant la Lucía com jo. És la nostra manera femenina d'experimentar Déu. Molt bé. De fet, moltes gràcies a les dues. Formularé un parell de preguntes en veu alta, que agafi el guant qui vulgui de les dues, però jo crec que tant en una presentació com en l'altra s'ha fet realitat aquell principi metodològic que té Santa Teresa de Jesús i que expressa en diferents obres, però ara tinc al cap una que és Relaciones, quan diu no hablaré de nada que no haya experimentado una o muchas veces. I això és el que costa més, parlar en primera persona al singular, intentar posar paraules a una experiència que no podem emparaular, però que de fet marca trajectòries vitals tan decisives i tan compromeses com les que avui ens acompanyen. Llavors, dues preguntes que m'han suggerit aquests dos plantejaments, aquestes dues narracions. La primera té a veure amb el compromís sòlid que representa les dues formes de vida que avui ens acompanyen. Fixeu-vos que avui subratllem molt que vivim en un context de compromisos líquids o inestables o senzillament no compromís. És que el compromís tant de Sor Lucía Caram com de Victòria Molins són compromisos sòlids, compromisos que parteixen d'una experiència que se'ns ha narrat amb totes les dificultats lingüístiques que té, però que marca una trajectòria i que molt probablement al llarg d'aquesta trajectòria, i així se'ns ha dit, hi ha nits obscures, hi ha dubtes, hi ha vacil·lacions, hi ha angoixes, fins i tot hi ha incomprensions per part de l'entorn. I jo el que voldria saber és quins antídots teniu davant d'això. No tant ara, a la situació present, sinó durant la trajectòria. En aquells moments en què un s'ha qüestionat si aquest compromís, si aquesta veu que ha escoltat, realment és la veu de Déu que em crida a fer això, o que potser vaig errada, o que potser havia d'haver optat per una altra forma de vida. És a dir, com en aquestes situacions alimentes, nodreixes aquesta vocació originària. I després una altra pregunta que m'ha suggerit, sobretot a propòsit de la intervenció de Sor Lucía, és la dificultat que tenim d'acollir, diu, la novetat radical de Déu. Aquesta és una expressió del papa Francesc, també argentí. I diu, una de les dificultats que hi ha més gran és acollir la novetat radical de Déu. Probablement perquè si l'acollim ens destarota tot allò que teníem sota control, dominat, pautat, i ens obliga a sortir cap enfora, ens obliga a deixar allò que ens vincula, i potser per això no som gens disposats a acollir aquesta novetat radical, sinó a viure amb el nostre petit Déu, el nostre petit ídol, que no ens fa canviar la trajectòria vital. Jo crec que aquí hi ha dues dones que han acollit aquesta novetat radical de Déu i que això ha suposat un canvi en les seves trajectòries. El que se'ns fa difícil, molt sovint, és entendre de què esteu parlant quan parleu d'aquesta acollida
de Déu o d'aquesta novetat radical. Victòria Molins s'ha referit a un enamorament. Tots sabem el que és l'enamorament. El que és difícil imaginar l'enamorament d'una realitat o amb una realitat que no és tangible, que no veiem, que no toquem, que no palpem. I de fet, és veritat, la tradició mística teresiana és una tradició esponsal que es refereix a Déu com l'amat, l'enamorat, i per tant hi ha una relació de vinculació molt estreta entre l'amic i l'amat o entre l'amado i l'amigo. Llavors són les dues preguntes. El tema de com mantenir aquest compromís en contextos de molta soledat, de vegades, d'extraordinària soledat, i en un món que molt sovint desqualifica o desconeix o cau en el tòpic quan veu una persona de vida consagrada, religiosa o monja. I després, què passa que ens costa tant acollir aquesta novetat radical de Déu en les nostres vides? Qui vulgui. Sor Lucía, potser, que has parlat abans. Bé, jo penso que per mi això que has parlat ara al final d'aquesta soledat, que és real, i l'experiència de Dios és molt real, però hi ha un buit. I com deia la Vicky, necessitem tocar i a vegades possiblement l'experiència més forta, precisament, per exemple, en aquest moment en el que fas l'opció, en el meu cas, estàs rodejat de moltíssima gent, de cada cop més gent, t'adones que estàs vivint de conviccions, d'una causa que t'apassiona, però experimentes una soledat impressionant. El pes d'una responsabilitat impressionant, que és un compromís amb les persones. I jo puc dir que estic experimentant, i ho he dit moltes vegades, a veure si m'ho enteneu, el moment en el que he perdut la meva llibertat, perquè he entregat la meva llibertat. I això és un motiu de felicitat, que és la mateixa llibertat que perden els esposos quan assumeixen el fruit de l'amor i les obligacions. Però això que potser podria haver sigut una teoria de l'espiritualitat i de la dimensió esponsal, per mi es va fer ben patent i és el que a mi em recorda, i per això ho he volgut portar d'aquesta manera. Jo recordo quan vaig venir a Manresa, tenia que fer la meva professió, i clar, el meu referent és Casaldàliga. Quan Pere Casaldàliga diu la meva vida són les meves causes i les meves causes valen més que la meva vida, t'adones que estàs disposat amb unes causes, amb una vida i amb un poble. A vegades em diu, és que quan volia venir a Catalunya em recordo que deia no vagis a Catalunya perquè els catalanes són mullejos. Aquest era l'argument de la federal que tenia. Amb aquest nom també de federal també pots entendre moltes coses. Vaig entendre, si són molt ells, vaig dir, em disposaré amb un poble, amb una gent, amb una història, i tinc un compromís concret. I és quan vaig entendre aquest desposori, quan vaig descobrir el que era i la força que tenia. Per mi és un equivalent en el desposori, el que és la força de l'encarnació. És quan l'espiritualitat per mi comença a tenir carn. L'altre dia em van convidar a un fòrum empresarial, parlava amb el Joan Antoni Melé i amb un alquímico, que volava, i nosaltres diem, l'espiritualitat ha de tenir una carn, ha de tenir un compromís, i l'autèntica espiritualitat, i aquell amb el que dic que estic disposada et porta a conjugar amb la teva vida el que és el compromís i el que és la justícia, el que és la vida de les persones. Per tant, aquesta experiència de Déu, per mi no té una altra cosa que el rostre de les persones amb les que estic compartint la vida. I la meva pregària, què s'ha convertit? En uns espais regeneradors de silenci que necessites cada dia, quan t'aixeques molt d'hora, com deia el Pep Guardiola, perquè tot pugui reposar, i perquè tots aquests noms que van poblant el teu cor i que són els germans que se t'han donat per estimar, és la vida que has de cuidar, de la que has de tenir cura, però és també la vida que et dona plenitud. Per mi el tema de la dimensió esponsal és la dimensió de la encarnació. No hi ha espiritualitat i no hi ha una experiència, almenys del que estic veient, del lliurament a la causa i a la vida de Jesús, si no passa pel servei i pel compromís amb els seus.
quan diu que estima a Déu i no estima el seu germà. Jo crec que és impossible dir-nos cristians o estar fascinats per la persona de Jesús sense estar fascinats per la vida de les persones. Per tant, en aquest moment em costa molt entendre l'espiritualitat si no té la carn concreta d'aquestes vides que han donat sentit a la meva vida i que són la vida dels últims. I és quan he entès veritablement el que és el meu ser, la meva persona com a dona, el que dona sentit i el que dona també passió. El fet de... Jo tinc un problema d'incontinència verbal. Suposo, com diu la Vicky, amb els anys segurament tot això s'anirà temperant una mica. Ara també la tinc digital. Per tant, ara ja m'he compromès a quan veig partit del Barça no tutejar, perquè si no puc faltar a la caritat i puc perdre. És el tema de viure les coses i les causes amb passió, però no puc restar indiferent. Per exemple, quan estàs en un espai, la gent té dret, hi ha una opinió pública i podem parlar i hem d'estar present en els mitjans de comunicació, però hem d'estar present en les xarxes socials, però hem de dir alguna cosa, però hem de contagiar vida i passió i ens hem de jugar per la causa que tenim. Entonces, la meva experiència en tota aquesta situació, que molt sovint em pregunten quan estàs en els mitjans de comunicació com anem d'ego, com anem de soberbia, com anem de què sé jo, tinc la sort de tocar ben els límits, de tenir unes monges que són les que em diuen la veritat de tot, el meu equip de gent també, però hi ha una experiència de Santa Caterina de Siena que a mi va ser la meva mestra durant tot el temps de noviciat i que possiblement amb això és el que m'he quedat, i que és el que fa viure d'alguna manera, és un diàleg que ja té amb el Pare Etern, i en un moment donat el Pare Etern li diu, bueno, hazte cause que jo seré tu torrente. És aquesta experiència de dir, escolta, ens hem de buidar de nosaltres mateixos i el que ha de passar i el que està passant és la vida de Déu, que és la vida dels homes que estic compartint cada dia. Per tant, no puc restar indiferent amb un somriure sovint quan m'estan dient i estan defensant coses que atenten contra la vida d'aquest Déu de la vida que es manifesta en la vida de les persones amb les que estic compartint. Es manifesta molt malaliet, però és que perquè veig que estan vulnerant la vida d'aquells que se m'han donat com a germans i és vida de la que hem de tenir cura. Per tant, és això el que em repeteixo moltes vegades. I això surt d'una experiència molt ruïn, molt límit, de quan estàs en el noviciat i només tens temps per pensar en tu i penses que ets el centre del món mundial i que estàs en les altures. Jo recordo que estava plorant i estava fatal. Clar, yo que he dejado todo, mi tierra y qué sé yo, que has dejado 4 redes cochinas como los discípulos. I de cop i volta recordo que no vaig sentir cap veu, no vaig sentir... Però va ser l'experiència de dir, Lucian, no has venido a contemplarte, has venido a contemplarme. No m'ho va dir ningú, però va ser l'experiència. Hem vingut a contemplar la realitat. Soc contemplativa, és clar que sí, però estic aquí per contemplar la història des del cor de Déu. I quan contemples la història des del cor de Déu, no pots fugir, no hi ha opció. No soc lliure, quan soc més lliure que mai, com deia fa un moment a vosaltres, per restar disponible per utilitat pública. I podria dir, i ho repeteixo molt, i així acabo l'últim llibre que vaig escriure una cosa, me ha tocado un lote hermoso, me encanta mi heredad. No puc dir una altra cosa amb el salmista. I estic encantada, i això no vol dir que no tingui tots moments de tot, moments d'una gran solitud, però que t'adones que aquesta solitud és solidaritat, és compromís i és plenitud. Soledad sonora, que deien. Endavant. Vols dir alguna cosa, Victòria? Jo t'entenc molt bé perquè vaig passar per aquesta... Però clar, continuo dient que la meva edat és molt diferent. S'han asserenat moltes coses. Però sí que es passa durant tota la vida, en qualsevol compromís es passa per moments terribles. Però hi ha una cosa molt clara, diverses coses molt importants que a mi m'han salvat. Una és aquella veritat que em van dir una vegada, el que has vist en la llum continuarà sent veritat en la foscor. Es passen moments de foscor, i tant que es passen moltíssims, no? Es van superant, com es va superant tot en la vida. Però hi ha una cosa
per mi, molt important en la vida consagrada, que és la comunitat. I jo he conegut el valor de la vida comunitària bastant tard. Potser quan hem format una comunitat de vida realment, jo diria que una comunitat apostòlica en el sentit i de primera comunitat cristiana en què de veritat la comunitat s'ajuda, la comunitat comparteix tot. Quan hi ha una comunitat, el que no pot una pot l'altra. Això per una banda. A mi la comunitat m'ha ajudat moltíssim. M'ha ajudat en tots els moments perquè s'han de purificar moltes coses. Però també hi ha una cosa con respecte al compromís aquest, amb tot el procés del compromís que es va vivint durant tota la vida, que jo penso que és igual que qualsevol altre compromís. A mi em molestava moltíssim quan era jove i em definien el vot de castedat, que aleshores es donava molta importància a 3 vots, ara es dona molta més importància a la consagració a Déu, que comporta una sèrie de vots, en el nostre cas, però comporta una sèrie d'actituds. Però a mi em molestava molt que sempre es considerava la castitat, el vot de castitat, com una renúncia. Una conclusió d'aquestes que jo vaig treure de jove era, bueno, renúncia. Resulta que jo, si és renúncia, jo renuncio a tots els homes i la meva germana a tots menys a un. El seu marit, clar. Doncs, realment, una tonteria, no? Sí. Doncs jo, el dia que vaig descobrir que no és cap renúncia, sinó que és una opció, però que tota opció necessita fer una sèrie de renúncies. Doncs aleshores es mira d'una altra manera i es va superant dia a dia. També diuen que a Manolete le dijeron, ¿cuántos toros has matado? Diu, yo creo que 400. Y digo, ¿y cómo? Dice, uno darrere de l'altre, ¿no? Uno després de l'altre. Pues això, les tentacions, les preocupacions, les angoixes, el mirar-se al melic, que durant molt temps, quan la vida religiosa està, això m'ha agradat molt que has dit, perquè moltes vegades la vida religiosa estava basada en això, no fer mal, fer-ho bé, i estàs tan preocupat de tu mateix que et mires al melic. El dia que decideixes, jo un dia vaig decidir, no vull ser santa. Sant ets tu. Jo faré el que pugui per seguir-te, prou. Però l'obsessió per ser sants, que ens feien de quan jo era jove, et perjudica molt. Aleshores, és deixar-te en mans de Déu, que és el que diu Teresa de Jesús, disposar-se perquè ell... Teresa diu una cosa molt maca, que si ens disposéssim, ell està desitjant fer-nos favors, però a vegades no ens disposem. No ho farem nosaltres, ho farà ell. I això així va passant la vida, a poc, matant un per un tots els toros que van venir. Molt bé. A veure, obrim el torn de preguntes. Disposem d'uns 25 minuts. Preguntes breus, si us plau, directament a la persona que vulgueu. Té la paraula aquí davant. Ara li porten el micròfon. Com que la Vicky ens ha picat una miqueta, els homes, a mi m'agradaria, no sé si diré un disbarat, però és la meva realitat. A mi m'han explicat que l'obra perfecta de Déu era l'home. I era l'home. L'home. I que amb la meva dona, l'única forma d'arribar al cel, d'arribar a la plenitud, era estimant-se. Doncs, en tant i en quant jo estimo la meva dona, jo veig a Déu com una dona, que és la meva dona. Ho has salvat. Més preguntes, si us plau, més comentaris. Si hi ha més preguntes, comentaris, sigueu breus, si us plau. Molt bé, esteu molt disciplinats avui, sembla que no hi ha preguntes. Endavant, si us plau, aquí.
A cualquiera de las dos. Muy bien. En lo que es una vida como la que se lleva hoy, ¿no? Pues tan acelerada, tan, en fin, se le podrían dar muchos calificativos o ninguno, no sé, ¿no? Porque es muy compleja. Pero la necesidad de contemplación de ese Dios del que estáis hablando, ¿cómo lo combináis con lo que es una vida activa y contemplativa? Porque, no sé, eso ya es como una pequeña experiencia personal, ¿no? Que a Dios lo vas descubriendo a medida que vas andando. Pero que, sin embargo, es necesaria la contemplación, pero que de vegades es complicado. És un poc complicat. Com lo lleváis? No sé, la que quiera responder. Jo que no soc contemplativa, que vull dir que no estic en un monestir. Per mi, bueno, jo tinc una cosa molt clara. És veritat que ara la meva vida, i sobretot des que estic jubilada, està dedicada a estar amb la gent. Jo, com que no tinc l'edat de Lucía ni la capacitat d'ella, doncs jo no he fet cap obra, ni he creat res, ni soc directora de res, ni tinc responsabilitat. Ara estic al costat de les persones, estic tot el dia, però al costat de les persones i sobretot de les més necessitades. A vegades dic una mica, mig en sèrio, mig en broma, que ja com Sant Joan de la Cruz, ja solo una mar és mi ejercicio, perquè a la meva edat em toca això. Però una cosa molt important, jo sempre dic que jo no he fet una opció pels pobres, jo he fet una opció per Jesús, i Jesús va fer l'opció pels pobres. Aleshores, si ell és el que té a la seva mà això, jo no tinc més remei que estar al costat d'ell, de parlar amb ell, de la nostra comunitat, i jo abogo per la meva comunitat, perquè sense ella no podríem. Nosaltres som 4, ja ens heu conegut per el convidat, en un piset, ens estimem molt i ens ajudem molt. Però tenim unes coses molt clares. El centre de la nostra comunitat és Jesús. Després, durant el dia, ens dispersem al matí, allà en aquella capelleta que tenim, allà surt tot el que sortirà durant el dia. Surt una escola d'Hospitalet amb molts problemes, surt l'escola de Sintra, surt tots els meus desafavorits de la societat, tot això, els immigrants de l'Anna, surt sempre al matí amb tot el que passa, no? Però després ens dispersem durant tot el dia. A la nit ens trobem per comentar això, però hi ha unes coses importantíssimes. Els diria jo, avui hem trencat, però hem vingut aquí a les 4, no? Una cosa importantíssima, els dijous dediquem a la nostra comunitat, a encendre aquest foc que a poc, amb la vida activa, es pot anar apagant una mica. I després, una vegada al mes, ens anem a un monestir, perquè ho necessitem, perquè la contemplació de Déu, perquè l'estar amb Déu és per nosaltres supernecessari. Això per nosaltres és com la font de la vida. I ja dic que jo no soc contemplativa, som d'una vida activa, però aquesta vida activa no tindria la força que té si no és amb la força de la pregària, de la unió entre nosaltres. En el centre de la nostra comunitat és Jesús. Sor Lucía. Jo, la meva experiència va ser que quan vaig començar la vida religiosa em vaig anar a una congregació de vida apostòlica i m'aixecava a les 5 del matí, donava classes en un col·legi, estudiava teologia, estava en una comunitat de missionera itinerante, estava en un grup de dones i arribava molt tard a casa. I vaig tenir una experiència de buit molt gran, no? I recordo que em vaig descobrir, i m'ho deia a mi mateixa, no? Muy ocupada de las cosas del Señor, me olvidé del Señor de las cosas. I feia moltes coses i això, aquest foc que m'havia posat en camí, havia fet que m'anés apagant i que m'estava fonent, i és quan vaig decidir marxar al convent. Durant tots aquests 5 anys de vida contemplativa, en clausura i tal, que moltes vegades dic que visc de molt de lo que vaig aprendre ja i que per això cuido tant els moments de pregària, em vaig trobar amb un text de Santo Tomàs que és exquisit, no? Diré en castellà perquè me'l vaig llegir d'aquesta manera, vull dir que em diu més, no? Quan es parlava tant de la vida contemplativa y de la vida activa, ¿no? Y se hablaba de la perfección, ¿no? Mi gran descubrimiento fue que no era la vida de perfección, sino la vida de bondad, ¿no? Y decía, ¿qué es más perfecta, la vida contemplativa o la vida activa, Marta o María? Y Santo Tomás dice que es más perfecto arder e iluminar que solo arder o que solo iluminar. Parlat en testimonis de perfecció, parlats en testimoni de sentit, no? No podem il·luminar, no podem donar vida
si abans no cremem. Entonces, necessites aquests espais per cremar o per anar a la font, perquè si no, no ets ningú. Entonces, quan em demanen com pots portar el ritme de vida que portes, primer, perquè tinc una comunitat que em recolza i que juntes preguem. Hi ha fundamentalment dues coses en la comunitat, que ens estimem i preguem juntes. I això és no una obligació que m'han manat l'estar en els moments de pregària de la comunitat, sinó és una necessitat. Per tant, ningú no dona el que no té. Jo necessito d'aquests moments de silenci i, per tant, els busco. I quan no els busques i vius a contrarreloj, sense donar aquest temps, t'adones que tens... La meva experiència és una experiència de tristesa molt gran, que et dones i t'adona que t'estàs buidant i que necessites prendre distància de les coses per tornar a omplir-te. Més preguntes? N'hi havia una aquí davant. Aquí. Sí. A veure si hi ha alguna pregunta més. Davant, allà, farem una... La té aquí. A veure si... En quina part del cervell estan els pensaments? En quina part del cervell estan els pensaments? Això qui ho pregunta? Jo. A qui li pregunta, dic? Doncs no sé el que A qualsevol. Sí. Doncs mira, jo abans he dit això perquè sí que s'estudia, no?, de que hi ha una part del cervell que és més la de la... no sé si és la de la dreta o de l'esquerra, bueno, que està més al pensament i que s'atribueix més a l'home, i una altra part dels sentiments, etc., que s'atribueix més a la dona. Precisament el que jo he dit és que jo crec que en les dones i en els homes hi ha aquestes dues parts, i en uns està potser més fort una part o està més, jo què sé, més treballada una part que l'altra. Però jo he trobat homes que són d'una tendresa grandíssima i he trobat dones que són d'un pensament i d'una duresa molt gran. Jo no he preguntat això. Jo és que no crec en això. És tan complementari l'home i la dona. No sé si no ho he dit bé. En quina part del cervell estan els pensaments? No estan localitzats en cap part, ja li contesto jo. Els pensaments per naturalesa són intangibles, per tant no es poden identificar no només en el cervell, en cap part del cos humà, en cap part. Ara, si vostè diu com es generen, doncs es generen per connexions sinàptiques o interneuronals en diferents àrees del cervell, que els neuròlegs, jo no soc neuròleg, ni lluny, identifiquen aquelles àrees, doncs hi ha sobretot la facultat de la memòria, la facultat de la imaginació, la facultat del pensament lògico-matemàtic, la facultat del pensament, diguem-ne, artístic, però no trobarà una part on hi ha la fàbrica de pensaments, sinó que tot el sistema nerviós central, i en particular l'encèfal, és generador d'aquestes interaccions que generen aquesta vida mental, aquesta vida mental que és intangible i que és el que ens permet això que estem fent ara, pensar, reflexionar, calcular, construir equacions, escriure textos de mística, intentar descriure allò inefable. Sí, però jo començo a donar compte que tot el que, almenys jo, tot el que d'això és l'origen és el pensament. Després ja cadascú, segons ho percep, després així reacciona. Però l'origen és el pensament. Aleshores dic, a veure, què hem de fer perquè aquest origen sigui bo, maco, tal, i perquè després sigui tot millor. Sí, això seria òptim. El que passa que el pensament també està sempre situat en un cos, en unes circumstàncies, en un context social, en un context cultural. Els animals no pensen ni les plantes tampoc. Déu és a tot arreu. És l'essència de tot l'univers, no? Déu. Però nosaltres, Déu ens ha fet així, amb aquesta cosa de... I aleshores per poder això, no ser déus, però sí estimar i ajudar, tot el que diem per aquí, a mi m'estic donant compte que l'origen és el pensament. Després com ho sents i què fas i com ho dius i el que fas. El que penses, el que dius, el que fas. Mira, saps què? Si em deixes, a mi em va aclarir molt tot això que estàs dient, no sé si et serveix la història. Dicen que había un 100 pies con su hijo 100 pies que estaba intentando aprender a caminar. Y le pregunta a su madre, ¿cómo tengo que caminar? ¿Mueve los de la derecha o los de la izquierda? ¿Los de adelante o los de atrás?
primero los pares o los impares. Y su madre le dijo, empieza a caminar y deja de pensar. Molt bé. Doncs, si us sembla, ho deixarem aquí. Agraeixo molt a Victòria Molins i a Sor Lucía la seva presència i bona Setmana Santa i bona Pasqua a tothom. Gracias.